Aquestes veus plurals, no?, que hem pogut escoltar aquí reflecteixen encara amb més cruesa els diferents aspectes i les diferents conseqüències d'una situació que, reprenc les paraules d'en Martí, absolutament injusta. No? Si us sembla, ara el que podem fer és obrir a la vostra participació. Sí que us demanaria preguntes breus, perquè així també podrem doncs, contestar-les més pluralment i més obertament, i per tant us convoco això, que pugueu fer preguntes, si les voleu adreçar a alguna persona o les adreceu en general a la taula i qui doncs, vulgui la contesta. Intentaríem doncs, invertir fins a un quart i cinc com a molt, per tant, tampoc volem estar-hi molta estona més, però sí que sembla que pot ser molt interessant que pugueu doncs, fer les vostres preguntes i aportacions. Endavant, doncs. Sí, m'agrada. Seria el senyor magistrat que li voldria preguntar el recurs constitucional, suposo que és un recurs d'empara. Bueno, aquí s'argumenta que hi ha una vulneració d'un dret fonamental, per exemple, o similar. I en segona qüestió, tinc entès que el Tribunal Constitucional des de fa uns anys ha retallat molt els recursos i per tant doncs, pràcticament havien quedat doncs, subjectes a coses molt específiques. Per tant, li veu recorregut? Sí, a veure, sí que invoquen a vulneració de drets constitucionals perquè és el fonament del recurs. No? I què invoquen? El que ens diuen és que es vulnera el dret a la seguretat jurídica perquè anem a dir que estem anant, per dir-ho així senzillament, en contra del Suprem. I el que invoquen també és que hi ha una decisió ferma, que és la interlocutòria que aprova una subhasta adjudicant un bé a un 50%, que és una resolució ferma que s'ha dictat a un jutjat d'instància i que amb la nostra resolució aniríem en contra, i per tant aniríem en contra d'una resolució ferma. Bé, nosaltres hem contestat amb dues coses, no? En quant a aquesta darrera, hi ha una resolució ferma. Bueno, nosaltres diem, escolti, sobre aquesta resolució nosaltres no tractem. Nosaltres estem tractant un pas posterior. Val? I després, fins i tot li diem una altra cosa, és que fins que ho ens ha comentat, bueno, fins i tot si mantenim que aquesta resolució de la subhasta el banc se l'adjudica al 50% i això no ho toquem, hi ha aquesta normativa de consumidors per la qual declarem nul la possibilitat de reclamar més. Perquè seria una sanció desproporcionada. Per tant, no cal que toquem aquesta subhasta, etc. I sobre el tema de la seguretat jurídica, nosaltres el que hem dit és que hem d'estar cada cas concret, també he comentat. Per tant, hem dit dues coses, hem d'estar cada cas concret i fem servir un argument que el Tribunal Suprem no ha tocat. Per tant, en principi de seguretat jurídica, bé, jo ho entenc que s'invoqui, però nosaltres diem, en aquest cas considerem que això va així i després hi ha aquest argument que si el Suprem no l'ha tocat no és que estiguem infringint el que diu el Suprem, sinó que estem tractant una cosa que ell, sobre la qual ell no ha decidit. Lògicament tot és valorable, però nosaltres el que hem fonamentat, perquè un recurs previ de nul·litat del recurs d'empara que jo he decidit, és el que nosaltres hem fonamentat. Miri vostè, el que està aquí plantejant són qüestions civils, és la seva discrepància amb la nostra resolució, que és plenament lògica i més tenint en compte que estem en minoria, però els temes civils són civils, propis de la jurisdicció civil, i davant del Constitucional vostès aquí no haurien de poder... Ara, si em diu el que farà el Constitucional, jo, tal com estan les coses, no ho sé.